primer grup que tocaria a Benicaló, Mr. Bruyberg, també el, dia 10 de, de gener, i també tindrem en guany el primer campionat de tractoristes. Fa molts anys que no se va perdre este, este dia de germanor de tots els llauradors joves que fem pien proves de tractor, i com el camp està en aquest moment, en un moment que estan, està pujant per amunt, hi ha molta gent jove que s'està incorporant al camp, els llauradors, els fills que antes estudiant i se n'anaven, ara s'estan quedant, i hi ha una flota, diria, una flota de, de, de nous tractoristes que farà d'este de, dia, és, crec que és el 8 de febrer, pues, un dia que un dia de pares, fills, hi haurà qui, qui tire per atràs el tractor en el molt millor. jo crec que serà una, un acte del sector agrari molt, molt pastat d'altres junts també, que al final al cap els llavors també necessitem actes de trobar-nos, veurem xerrar i passar un ratet tots junts en harmonia. A partir d'ahir, tots sabeu, per els actes més importants que són el sopar de gala en el que és la, el, els premis a l'agrupació de restaurants, el que serà Maribel, la carxofa d'or i, i sobretot per la gran demostració dels restaurants el diumenge 26, que també en guanya més gent, hi ha molt bones expectatives, hi ha restaurants nous que venen amb molta força, en ganes de també innovar i això fa doncs, que segurament esta, esta demostració gastronòmica serà una de les més mmm, impactants i, i veurem plats que no havíem vist fins ara i que recomano a tot el món que el diumenge 26 vinga ell i la gent que pugui aportar perquè enguany serà digno de resultar.